En este vídeo mostrarem tres ajustos que facilitaran el treball en la plataforma Aules. Anirem a preferències i el primer ajust serà sobre el fòrum. En els mensatges del fòrum, per cada entrada que es realitzi en un dels fòrums que estem subscrits, rebrem un correu electrònic. De manera que si estem en molts fòrums i estos tenen molta activitat, al final rebrem una quantitat excessiva de correus electrònics associats a estos mensatges de fòrum. Per tant, per a millorar, podem utilitzar o bé l'opció de complet o bé assumptes. En complet, recibirem un correu electrònic diari que contindrà cada un dels mensatges que s'han generat en els diferents fòrums. I en assumptes tindrem també un sol correu electrònic, però en lloc de tindre tot el mensatge complet de les participacions en el fòrum, només tindrem el títol de cada una d'aquestes participacions. Seleccionarem l'opció que millor se ens adapte i així recibirem el nombre de correus electrònics que a nosaltres ens convinga. Si fem algun canvi, per a guardar-los tindrem que anar a guardar els canvis. El segon ajust fa referència al editor que utilitzarem per editar els continguts de les pàgines en els nostres cursos d'aules. Tenim dos editors, HTML-ATO i HTML-TinyMCE. Jo vos recomano que agafeu el TinyMCE perquè és més complet que l'ATO. Si fem el canvi, li donem a guardar i quedarà enregistrat. I el tercer ajust fa referència als missatges que nosaltres podem enviar a altres usuaris de la plataforma Aules. De manera que aquests missatges s'enviaran també, si tenim aquesta opció, per correu electrònic al seu destinatari, i en aquest cas, si tenim l'opció seleccionada, activada, prem la tecla retorn per enviar, el que fa és, per cada vegada que pulsem la tecla retorn, enviarà un correu electrònic al destinatari, el qual és bastant molest. Penseu que, per exemple, si un missatge té 4 paràgrafs i cada un d'ells el separem per retorn, el nostre destinatari rebrà 4 correus electrònics que fan referència a un sol missatge. En canvi, si desactivem aquesta opció, nosaltres redactarem el missatge complet i per enviar-lo clicarem sobre el botó d'enviament, de manera que el destinatari només rebrà un correu electrònic en lloc de 4, com haurà sigut en el cas anterior.